Hi ha una tendència en els museus i en general en tots els sectors de la cultura a quantificar les seues activitats. Si enguany han tingut 150.000 visitants, l'any que ve han de ser 170, l'altre 180 i així fins a l'infinit. Nosaltres ara mateix estem més preocupats per aspectes qualitatius que no quantitatius. Ens interessa molt el diàleg que s'estableix entre el visitant i el museu. La forma en què quan un ciutadà arriba al nostre museu el perseguís, quines emocions té, quins coneixements adquirís, i ens agrada molt saber que quan ha entrat este ciutadà és una persona i quan ha eixit alguna cosa ha canviat en ell.